Sí, jo crec que ho tenim que agafar com una cosa positiva esportivament. Tot el que sigui descansar, desconnectar una mica també ens va venir bé. Després d'una derrota doncs, no és fàcil tampoc seguir la setmana, i jo crec que per recarregar piles i energies jo crec que ens ha vingut molt bé. Sí, lògicament hem parlat, ho hem analitzat, hem vist vídeos, hem intentat corregir els errors que no tornin a passar, i és una mica el nostre dia a dia, no? Veure una mica amb què estem fallant o en què en podem millorar, i lògicament perquè no es torni a repetir els errors que vam tenir, i intentar sempre buscar una millora. I per això estem entrenant cada dia, estem intentant millorar, amb els nois estem parlant, els estem ensenyant molts vídeos, moltes xerrades, i això és una mica que també ens ha vingut bé aquest paron, diguéssim, d'aquesta setmana per intentar fer una mica de mentalitzar també els jugadors de la importància que tenen els errors que cometem per no poder perdre més punts a casa, sobretot. Sí, doncs bé, bàsicament no concedir tants errors que ens costin els gols, no? Vam començar a ser un equip molt sòlid en defensa, que no encaixàvem gols pràcticament en cap partit o molts pocs gols, i hem de tornar un altre cop a ser un bloc sòlid, a començar un altre cop a créixer com a equip a partir de la nostra defensa. I quan parlem, sempre dic, sí que hi ha hagut errors puntuals, de potser alguns errors de la línia defensiva, a centres laterals que hem estat patint una mica, però jo ho aixeco més una mica a estar una mica més compactes com a bloc, a ser una mica més sòlids, i que no tinguin els equips aquestes oportunitats que poden tenir durant el partit, no? I sobretot, si volem estar a la part alta de la classificació, no podem permetre encaixar tants gols amb els partits. Sí, sabem, hem analitzat bé el rival, l'Ilfitano, i sabem, com tots els filials, és un equip molt perillós, té gent individualment amb moltes característiques i molt bon joc interior, molt gent a la part davantera que poden aportar molt de perill, i sí, el que hem vist acostumen a jugar amb una línia 5 defensivament, és difícil de superar-los, i hem de tenir la tranquil·litat una mica de, com sempre, a casa, de tenir una mica aquesta paciència, de tenir el control de pilota, i sobretot que no ens pillin les transicions, que també són gent molt ràpida davant i ens puguin fer mal. O sigui que intentar controlar el partit des del primer minut, donar un ritme alt de partit i intentar fer el nostre joc com sempre, centrar-nos més en nosaltres que no amb el rival, i intentar atacar com més puguem, molt millor. Sí, sabem ara de l'estat de forma de Sergio, l'important que és per nosaltres, però ha vingut així, ha vingut com ha vingut, i això no ho podem escollir. O sigui que en principi tenia que haver descansat la setmana passada, no es va jugar, descansarà aquesta setmana. O sigui, no ha de ser tampoc per nosaltres cap problema, i estic convençut, com sempre dic, de la plantilla que tenim. Confio 100% en tots els jugadors que tenim a la plantilla, i segur que el que li toqui sortir per la seva posició ho complirà amb garanties, i amb això estic molt tranquil. Sí, ha començat ja Juanma a entrenar amb nosaltres, molt bona notícia per tots, anar recuperant a la gent, ja ha estat entrenant una mica amb dinàmica de l'equip, però és veritat que porta també bastant temps fora i encara té que agafar una mica el ritme de competició i d'entrenaments, però ja és un mes de l'equip i pot estar en convocatòria pel partit de diumenge, sí. Sí, ara és un procés complicat, perquè són jugadors que lògicament són fitxatges nous, han vingut amb moltes ganes d'intentar demostrar, i a la primera de canvi van caure lesionats. Nosaltres som els primers que volem que estiguin quan abans millor, però s'ha de tenir una mica de precaució. Venen de, com bé has dit, de lesions de llarga duració, són complicades, i hem de tenir una mica de calma, intentar no apressurar-nos abans per no tornar a recaure, però lògicament ja veure'ls al camp i ja que van evolucionant, jo crec que el pitjor ja l'ho hem passat, ara queda ja els últims passos de la recuperació, i esperem i desitgem quan se'ls podem tenir disponibles millor, perquè són jugadors que jo els considero molt importants per l'equip. Sincerament no m'esperava tanta igualtat. Sí que és veritat que potser encara amb 10 partits no hi ha marge tampoc perquè un equip o altres vagi despenjant, però pel que estic veient hi ha molta igualtat, i seguirà havent de ser conscients d'aquesta igualtat, que jo crec que seguirà fins al final de temporada.
I d'això la importància d'anar sumant punts cada setmana, d'intentar cometre els mínims errors possibles per no despenjar-nos de les posicions de dalt i per seguir creixent. Però bueno, a la mateixa part serà important perquè tots els equips perdrem punts i hem de ser conscients, jo crec que hem de ser conscients de la dificultat d'aquest any i de la igualtat que hi haurà al grup, però bueno, nosaltres hem d'estar pendents de lo nostre, de la nostra feina i mirar d'intentar d'anar setmana a setmana. No, lògicament, com ho has pogut viure tu o tothom, no? Al final, són desgràcies que passen i et preocupa com et pot preocupar a tothom. I bueno, intentes evadir-te una mica, quan estàs a la feina intentar centrar-te una mica en tot el que pots controlar i el que et depara a tu, que és entrenar. Però per al demés, com una persona normal, et preocupen les situacions, ho mires, estàs pendent, hem fet la iniciativa al club intentar ajudar al màxim el que puguem i bé, pateixes igualment, pateixes i ho portes a dins, però bueno, hem d'estar centrats una mica en el nostre i tot el que hem pogut ajudar i podem ajudar serem els primers en fer-ho, però res més, ara centrats en el que podem controlar, que és el nostre.